Per mi la fe és una gràcia, primer de tot, una gràcia immerescuda perquè no has fet res perquè tu l'hagis de mereixer i un altre no, però sí que després tu, depèn una mica de tu, el voler-lo fer créixer, demanar almenys la gràcia de que t'augmenti la fe, perquè hi ha moments de dubte que també són bons, perquè jo considero que un moment de dubte és el moment que tu ets realment lliure de voler seguir Jesús o no. Perquè és com si t'agafin de la mà sempre, no?, el pare o la mare, i clar, és molt còmode anar agafat de la mà, però no estàs tu decidint si tu vols seguir o no. Llavors, el moment que et deixen, que sents aquesta mena de distància, d'absència, és quan tu realment demanes de dir, vull seguir, i llavors et tornes a enganxar, però sí que hi entra aquesta raó, que la fe no és un sentiment cec de dir crec perquè he de creure, sinó que també hi entra la teva intel·ligència de dir crec perquè vull creure i trobes les teves raons per creure. I la fe sí, és un camí que no és fàcil, o sigui, vas bastant a contracorrent, però sí, és molt gratificant també.